perquè hi ha una minoria d'empresaris i una minoria de polítics, uns que corrompen i els altres que es deixen corrompre. Són minories que ataquen aquesta doble llibertat, les que es corrompen mútuament. I contra aquests se'ls ha d'expulsar del consens social. I això ho han de fer vostès i nosaltres, les organitzacions empresarials i les organitzacions polítiques, sense pietat. Aquests comentaris es referien implícitament sobretot a l'operació Pretòria amb l'ingrés a presó de 5 dels acusats decidida aquesta nit per el jutge Garzón. Els polítics també n'han parlat avui amb crides a evitar la desqualificació general de la política. Quan no hi ha impunitat, el que estem és davant d'una bona notícia. Per nosaltres són positives les imatges de la manca d'impunitat d'ahir. I són dolentes. Imatges en les que es demostra que hi ha impunitat, com quan el senyor Millet se'n va dormir a casa seva després d'haver confessat que és un delinqüent que ha robat milions d'euros. Estem assistint a una autèntica prova democràtica. En democràcia això passa, és a dir, se sap el que passa i la gent que comet un fet il·lícit doncs ha de donar explicacions davant de la justícia. Vull pensar que no ha tingut cap influència el fet de la seva condició de catalans. El que em sap greu en aquests moments és que des de Madrid i des d'altres instàncies fora de Catalunya hi hagi qui aprofiti per dir que Catalunya no és un oasis. Creiem que ha estat una errada i una equivocació que es permetés que es veiessin imatges en les que no es garanteix la dignitat de les persones que estan detingudes en tots els casos. Això no succeeix ni ho hem vist en altres casos, ni en casos de terrorisme, ni en altres tipus de casos, i per tant lamentem que això hagi estat així, com també ho vàrem lamentar en els casos que va afectar a persones detingudes del Partit Popular. El primer que demanem des de Ciutadans és responsabilitat del PSC i de Convergència. Per tant, esperem l'expulsió d'aquestes persones imputades per casos tan greus que afecten a la credibilitat de les institucions. I en aquesta línia volem demanar al senyor Montilla i al senyor Mas que no es tanquin en banda a fer investigació i que els ciutadans coneixin la veritat del que ha passat.